Hola, sóc Letícia Vilaseca, llevadora de la CIR Mutua Terrassa. En els grups de suport de la lactància materna que fem al nostre CIR, són uns grups iguals, on les dones que lleten i les seves parelles poden trobar solucions davant les dificultats que es poden presentar en aquest període, però també suport entre totes les dones que lleten durant el postpart. El postpart pot tenir dificultats d'adaptació els primers mesos i el fet de compartir aquesta experiència vital tan important amb altres famílies, juntament amb el suport professional, ajuda a la vivència positiva d'aquest binomi mare-nadó. Les dones embarassades també poden assistir al grup de suport de la lactància per compartir aquesta experiència i preparar-se per la benvinguda del seu fill o filla.